Ei, poble, bon dia. A les properes eleccions veurem com els Esquerra Republicana es foten una hòstia i un daltabaix gran com poques vegades. No desapareixeran, que és el que m'agradaria a mi, no desapareixeran. Això que jo els he votat. Però mai més. Però Esquerra Republicana només té un roc a la faixa, un, que és el referèndum. No tenen res més. Jo a l'estat espanyol, per fotre-li un cop de mà, perquè Esquerra Republicana, el PSOE necessita Esquerra Republicana, li fotrà un cop de mà i farà un gest. Quin no ho sé, però farà un gest. Que sí, que no, el referèndum, però bueno, en parlarem. Perquè molts encara es creguin que han de votar Esquerra Republicana. Hi ha gent que no pensa que vota Esquerra Republicana i punto. Què hi farem? El seu vot val igual que el meu, per desgràcia, doncs així. Aleshores, no ens deixem enganyar pel gest que vindrà, perquè serà un gest fals, com sempre. L'estat espanyol en sap molt d'enredants i el polític català ja ho sap, però el polític català ja li va bé. I fins ara sempre ens ha tocat el rebre al ciutadà. Penseu que Esquerra Republicana està en daltabaix important i, sisplau, feu un pensament. No sé qui hem de votar, perquè jo encara no ho sé qui votaré. Potser no aniré ni a votar, que em costa, doncs el que penso avui, no hi ha ningú, no sento representat per ningú. Però Esquerra Republicana no, senyors, que ens està fotent molt mal i deixarà Catalunya durant 10 anys arruïnadíssima. Vale? Aquí la reflexió d'avui. Visca Catalunya lliure.